Se'ls anomena ducs d'alba. Són estructures aïllades que donen suport lateral i on s'hi amarren grans embarcacions. Al dic de l'oest se n'estan col·locant tres. Entre les tres ampliarà la línia d'atracament fins a 430 metres i així hi podran venir els creuers més grans del món, com l'Allure of the Seas, un gegant de 361 metres d'eslora que farà fins a 23 escales al port de Palma amb 6.300 passatgers i 2.400 tripulants a bord. Fins a 9 creuers d'eslora superiors als 300 metres vendran aquesta temporada al port de Palma, una activitat creixent que el situa com el segon de tot Espanya en importància. Un port que s'està preparant i ampliant en diferents fases. Aquestes escales mecàniques noves i altres instal·lacions seran les que es comencin a trobar a partir d'ara els creueristes que embarquin i desembarquin a les noves línies de retracament del moll de Ponent del dic de l'Oest. Obres com allargar de 8 metres la primera planta de l'estació marítima número 1 i habilitar-hi un pas elevat, on s'hi accedirà des d'aquestes escales. Així, l'accés dels passatgers que circulen per la part central dels molls de Ponent serà més ràpid i segur. S'han instal·lat també unes marquesines per evitar el bater de sol a les plataformes d'atracament. L'autoritat portuària de Balears ha invertit 650.000 euros en aquestes obres, en espera de batre rècord de creueristes. S'espera superar el 1,5 milió de passatgers. Això suposaria el millor any de la història del Port de Palma. Xifres a l'alça que, sumades a la resta de Port de Balears, superarien el 1.800.000 creueristes i les 700 escales.